Benvingudes i benvinguts avui a una resposta. Gràcies per ser aquí. Un dels arguments amb major pes sobre la necessitat de la independència de Catalunya és, sens dubte, la situació econòmica que pateix el país respecte de l'estat espanyol. Termes com dèficit fiscal, balances fiscals, producte interior brut, se'ns han convertit en familiars, malgrat que molts de nosaltres, de vegades, no en tinguem gaire clar el significat. En el programa d'avui volem parlar una mica sobre economia, sobre quina és la situació actual de Catalunya en relació a l'estat espanyol i quina seria la possible situació en una Catalunya independent. El programa també ens servirà per presentar una de les sectorials més actives de l'Assemblea Nacional Catalana, que és la d'Economistes per la Independència. Tot seguit us presento els nostres convidats d'avui. Aquí a la meva dreta tenim en Josep Pedrol. Ell és economista i és membre de la sectorial d'Economistes per la Independència i serà una mica el que ens farà de guia, diguem-ne, en aquest camí de l'economia. Gràcies per haver vingut. Aquí a la meva esquerra, la Núria Orriols. Ella és estudiant de Periodisme i Ciències Polítiques a la UPF i serà la que ens ajudarà també i farà les seves preguntes i les qüestions que ella tingui dubtes o vulgui comentar a l'entorn del que ens expliqui el Josep. Sense més, anem a tirar una miqueta ja endavant. Josep, crec que ho farem mitjançant unes diapositives, no?, que tenim preparades i que suposo que els nostres companys de realització, doncs, ja en tot cas ja ens poden passar la primera. I endavant, doncs tu ens expliques tot el que hi hagi. Bona nit. Doncs sí, aviam, per explicar l'economia és més fàcil amb imatges, no? Bueno, el que explicarem avui és, diguem, una introducció, conceptes bàsics que ens estem donant que les sectorials, bueno, les territorials, totes les sectorials de l'Assemblea, doncs ens pregunten. Explicarem aquests quatre conceptes bàsics. Molt bé. Llavors m'aixeco. Passem a la segona diapositiva, que segurament és la que ja ens començarà. Presentarem el que és Catalunya dins d'Espanya. Llavors això són les proporcions. Catalunya és un 6,3% del territori espanyol. És una zona poblada, som un 16% de la població espanyola. Aquí hem marcat una ratlla perquè veiem que el percentatge de població és una dada, diguem, significativa de cara a comparacions. Llavors, si comparem el que és el producte interior brut, bé, què és el producte interior brut? El producte interior brut seria, com per exemple, per una carnisseria, les ventes anuals, o per una empresa, les ventes anuals. És tota la generació de riquesa que el territori té al llarg de l'any. Doncs som el 19% en proporció d'Espanya, és a dir, generem més riquesa a la nostra proporció per població. Això també ens donarà que tenim una renta per càpita, o sigui, el que li tocaria a cada persona, més alta que la resta d'Espanya. I en quant a impostos, nosaltres paguem el 20% dels impostos d'Espanya. Quan parlem d'impostos, podria concretar ben bé quins són els que des de Catalunya se'n van... Tots. Aquí estan inclosos tots els impostos que paguem els catalans. Tots els impostos que paguem els catalans són en proporció al 20% dels impostos que paguem tots els espanyols. És a dir, paguem més impostos que la nostra proporció de població, paguem més impostos que la nostra generació de riquesa, que vol dir que la nostra riquesa és una miqueta de més valor que la resta d'Espanya. I aquí anem al punt més important, i és que les nostres exportacions són el 27% de les exportacions espanyoles. Què vol dir això? Que som més competitius. Si nosaltres fabriquem productes competitius, ens els compren a Alemanya, a Japó, als Estats Units. I d'aquestes exportacions, en quina mesura van a Espanya? Perquè un argument de gent que està en contra de la independència és que la majoria de les exportacions van a Espanya i, per tant, si fóssim independents... Tu vas pel boicot. Sí. Bé, aquí estem parlant de les exportacions d'Espanya a l'exterior. Catalunya està exportant la meitat del que produeix a fora d'Espanya. I com que estem parlant que és una economia molt competitiva, un boicot de productes espanyols, que això és una cosa que ja és discutible a l'efecte, no ens afectaria gaire perquè som una economia molt potent i molt preparada per competir a l'estranger.
a zones d'Espanya que tenen una proporció d'exportacions per sota del que generen, el que vol dir que només els seus veïns li compren els productes perquè no són competitius per vendre a altres llocs, sí que tindrien problemes en temes de boicot. Bé, passem a la següent. Passem a la següent diapositiva, aquesta. Aquí, això és el punt més important de per què volem la independència. Amb aquesta diapositiva ens podríem estar tota la nit. Què vol dir això? Cada 100 euros de riquesa que generem a Catalunya, perdó, de 100 euros d'impostos que paguem a Catalunya, 57 tornen a Catalunya per generar riquesa i 47 no tornen a Catalunya. Un exemple, jo estic en un club, pago una quota de 100 euros i 57 els disfruto i 43 no els disfruto. Són per pagar els gerents del club, són per pagar instal·lacions que jo no sé ni que existeixen ni mai les faré servir, són per pagar quotes dels pobres del club o són per pagar no sé què. Això és el que es coneix com a dèficit fiscal? Això és el dèficit fiscal. El famós dèficit fiscal que parlem sempre? Exacte, això és el dèficit fiscal. Això, aquest estudi l'ha fet la Universitat de Barcelona. S'ha mirat des de l'any 86 al 2009, si estem parlant de 32 anys, crec, 34, és a dir, és una dada constant, consolidada, de 30 i pico anys. 43 euros de cada 100 euros no tornen a generar riquesa a Catalunya. Llavors aquí ara hem de reflexionar què són els impostos. Els impostos els paguem els ciutadans perquè l'Estat ens retorni uns serveis. A l'època medieval pagaves els impostos i el senyor feudal se'ls gastava el que volia. Aquest sistema no funcionava. Actualment un impost és perquè et reverteixi en un servei. Per tant, tenint aquestes dades, a Catalunya no rebem el que realment... No rebem aquest servei. Per tant, no és un impost. O sigui, no és un impost. No fa l'efecte que hauria de fer pels catalans. L'exemple és ben senzill. Imaginem que a Espanya el 43% dels impostos que paguem els espanyols anessin per pagar funcionaris de Brussel·les, carreteres a Polònia i empreses a Grècia. Que no té cap sentit. No ens agradaria, oi? Perquè estem generant riquesa, estem fent despesa a fora del territori d'on les persones paguem impostos. Per això dic que és tan important, perquè aquí, aviam, que no ens estem dient que ens roben aquests diners, no. Aquests diners es fan servir per coses, però no tornen a revertir en el benestar dels catalans. A més, la diferència és molt gran perquè se suposa que ha d'haver-hi un cert concepte d'allò que diuen de solidaritat, no? Que també ho tenen altres països, com Alemanya i així, però aquí és una quantitat gairebé abusiva. És desorbitada, per exemple... No existeix arreu, a cap lloc del món, em sembla, una quantitat del 10%. I el cas d'Alemanya, que em comentaves? Sí, era entre un 2 i un 3% de dèficit fiscal entre els lands. I a més, el que no estan contents, o sigui, demanen una revisió d'això, perquè creuen que és excessiu i si ho mirem des de l'òptica catalana, un 2 o un 3% del PIB en comparació a un 10... Estem en el 8, que ara no parlarem. Passem a una altra diapositiva. Perquè ens hi podríem estar tota la nit amb això, perquè és la dada més important, més bàsica. Bueno, aquí compararem una mica el que és la renta. La renta és, diguem, la riquesa dels catalans, la riquesa de les persones, el que disposen cada any per gastar. Llavors, en aquest cas és el PIB per càpita en paritat del poder adquisitiu. Això ben bé què és? Sí, això és una pregunta que m'esperava. Això és el PPS, Purchasing Parity Power Standard. Això és per equiparar els diversos països, per poder comparar que hi ha les diferències de moneda, de divises i de nivell de vida. Nosaltres sabem que, per exemple, una persona que a Senegal cobra 500 euros, doncs potser viu millor que una a Espanya que en cobra 2.000. Llavors això equipara nivells de vida. Perquè si mirem el PIB per càpita real, doncs és una mica diferent. Però per comparar, diguem, la dada que es fa servir per comparar, tenim que Catalunya té el mateix PIB per càpita que Suècia. I aquesta dada és la que a mi sempre m'agrada recalcar. Si tenim la mateixa renta que Suècia, per què no disfrutem dels mateixos serveis que Suècia? Aquí està passant alguna cosa. Que és la balança fiscal, és aquest 43%, és la independència.
Però que veig que estaríem per sobre de, fins i tot de països com Alemanya, no? França, o com, Itàlia, com el Regne Unit, o... Japó, bueno, Japó, repeteixo, perquè és amb una dada harmonitzada per comparar, però estem per sobre del Regne Unit, Alemanya, França, Itàlia. Aquí tenim Espanya, Espanya sense Catalunya, i bueno, dos detalls, Andalusia i Extremadura, a les zones baixes, que també hi ha algunes zones d'Itàlia que també estan a zones baixes. Passem a la següent. Passem a la següent diapositiva. Llavors aquí és per tenir una imatge de la dada anterior. Les zones verdes són les zones riques d'Europa. Veiem que Catalunya doncs, està en el que són les zones riques d'Europa. I després tenim les zones pobres d'Espanya, on s'ha de fer la solidaritat. Les zones més pobres són les vermelles? La més pobra és la vermella, i la groga és una mica de menys. Llavors anem a verd clar i verd fosc. Passem a la següent. Ara tenim la renta, el PIB per càpita d'Espanya. Aquí tenim totes les comunitats espanyoles. I veiem que les tres més riques són País Basc, Navarra, Madrid. Aquí, que alguna relació hi deu haver amb el concert econòmic, si el País Basc i Navarra són les primeres. Exacte. No? Aquí no, bueno, sí que has estudiat, però diguem... I Madrid, el concepte de Madrid... Aquí tenim que no pateixen la solidaritat, País Basc i Navarra, i Madrid és la capital, hi ha l'efecte capital. Llavors, la renta de les capitals d'un país sempre és molt més alta, perquè viu la gent més rica i hi ha les seus socials de les grans empreses i hi ha molt negoci a la capital, que s'instal·la a la capital. Bé, les institucions de l'Estat i tot això, tot es situa allà, per tant... Inversió. Totes les seus socials de les grans empreses estan a Madrid. Té l'efecte de que, diguem, recull tota la riquesa del país. Per això els madrilenys sempre s'estan queixant de que ells són els més solidaris. Bé, sí. quan tu reculls tot l'aigua que cau, és molt fàcil després repartir l'aigua. Passem a la següent, perquè ara aquí el que tractarem és què és el sistema de solidaritat. El sistema de solidaritat consisteix en la prestació d'uns serveis mínims, una educació mínima, una sanitat mínima, unes carreteres mínimes, estandarditzades a tot el país. Llavors, es tracta de que la renta de les zones més pobres pugi a un mínim. I tots anem a un mínim. Els més rics segueixen sent més rics, una miqueta menys, perquè són solidaris, i les zones més pobres... reben unes rentes, unes transferències per tal de poder tenir uns serveis mínims. Per arribar al... Val, aquí explicaríem el que és el sistema. Anem a la següent i veurem... No, hem passat una enrere. Anterior, aquesta. Okay. Balances fiscals del 2005. Ara veurem les balances fiscals. Ens explicarà què passa a Espanya. Aquí tenim el que paguem al govern i el que rebem. Catalunya, veiem que la diferència és tremenda. Bé, això cal dir que és a l'estudi del 2005, que és l'únic que ha fet el govern espanyol. Però això tinc entès que es va comprometre el Zapatero a publicar les balances fiscals cada any i aquí només tenim... Però això es va quedar el 2005 i ja no continuem més. Per això jo treballo amb el 2005, que no m'acusin de res. Estem parlant de dades oficials... Perquè de fet no s'han publicat més enllà. No, del Ministeri d'Economia i Administracions Públiques només ha publicat el 2005. És un estudi de l'Institut d'Estudis Fiscals que van col·laborar catalans també. Bé, anem ràpid perquè se'ns està passant el temps. No? Podem veure que Catalunya és de les que dones més. Passem a la següent, que ja ho veurem més clar. Aquí tenim qui paga la solidaritat a Espanya i qui la rep. Ens trobem en que, bàsicament, Catalunya és qui paga. En Madrid, hem parlat de l'efecte capital... I aquí, en cap cas, es respecta allò que se'n diu el principi d'ordinalitat, no? Ara t'ho explicaré. És curiós, no, si em permets un moment, és curiós que precisament de les que més paguen són el que dirien països catalans, no? Que és València, Catalunya i les Balears, no? Això m'agrada que ho aneu veient, perquè les coses es van veient. Les coses es van veient. No respecta l'ordinalitat, paguen els catalans, renta, tot això. No cal enganyar ningú, les coses es veuen soles. Sí, sí. Llavors, què veiem aquí? Que Catalunya paga la major part del sistema de solidaritat. Alemanya... La que paga més està pagant 3.900 milions i ja està dient que ho han de revisar perquè no pot ser que només quatre regions paguin tota la solidaritat. S'ha de repassar. I aquests 3.900 és la meitat del sistema d'Alemanya.
Aquí la que més està pagant 15.000 el 2008. Ara sabem que actualment són 16.000. I no passa res. No passa res. Els catalans som uns insolidaris. Anem a la següent, perquè veig que el temps va corrent. Això és la renta per càpita, que hem parlat abans. I aquí és per a la pregunta que feia la Núria. Aquí tenim ordenades per renta per càpita totes les comunitats autònomes, i si passem a la següent, veiem que en l'any 2008, això és el sistema del 2008... Passem l'altra a aquesta. El sistema del 2008, després de l'aplicació del fons de suficiència, així queda la renta de les comunitats. Perdem totalment el principi d'ordinalitat. Veiem que Extremadura acaba tenint més renta que Catalunya. O sigui, Extremadura hem vist que era una de les que menys impostos pagava, diguem-ne. No tenim res contra Extremadura. No, però simplement és per reflectir la realitat. És per veure que perdem el principi d'ordinalitat. És l'únic país del món que passa això, i si passa en algun altre també és per error. És a dir, que totes les comunitats pràcticament estan per sobre de Catalunya, excepte Balears, que veig que està una mica per sota, i València també. En els països moderns, per sistema, quan el més ric dona al pobre, no pot quedar més pobre que el ric. Això està en alguns països de la Constitució. Aquí a Espanya no passa res, està passant des de fa 20 anys, no passa res. Bé, anem a la següent. Aquest estudi, aquí el que volem és explicar el sistema aquest de solidaritat, al final, a qui beneficia. Aquí veiem la proporció en el producte interior brut d'Espanya de cada comunitat. Veiem que Catalunya és el 19%, recordeu que abans hem dit que és el 19% d'Espanya, i Madrid quasi el 18%. Llavors, què seria la solidaritat? Doncs que les més pobres, clar, això depèn del tamany, però diguem les més pobres que hem parlat, Andalusia, Extremadura, Galícia, vagin pujant el nivell i potser haver augmentat una miqueta la part del pastís. O sigui, la part del pastís no hauria de variar gaire, si varia és anar guanyant les parts pobres. Però què passa? Si veiem la següent, aquí tindrem passem la següent diapositiva, sisplau. Aquí veiem el percentatge que s'ha guanyat en 32 anys. En 32 anys, qui ha guanyat més part del pastís, el pastís que havia abans, que es va agrandant, és Madrid, en 3 punts. Per tant, el sistema de solidaritat que hauria de servir per equiparar una mica les comunitats autònomes, el que acaba fent és beneficiar únicament a Madrid i no la funció que realment està fent. És un engany. El que s'està fent a Espanya des de fa 3 anys... Perquè pràcticament totes estan per sota. És enriquir a Madrid. Madrid és qui guanya. Els altres perden. Andalusia guanya una miqueta, Balears i Canàries pel turisme. Andalusia pels pas lòbils de poder polític o el que sigui. Però tothom perd, pràcticament, qui guanya és Madrid, i guanya molt. Un 3% d'augment de la proporció en el PIB d'Espanya és molt. És molt. O sigui, aquí no ens enganyem. És Madrid. Aquí el que remena el cotarro, no? El que recull els diners i en treu benefici. I el que s'ho manega com vol. I com que hi ha amb aquesta cosa d'enfrontants, doncs la gent no entén el que està passant aquí, en aquest país. Anem a la següent. Aquí volem explicar que Espanya té un problema seriós. Això és la taxa d'atur d'Espanya, que la podem comparar amb la mitja d'Europa, que és la vermella, i França, Itàlia, Suècia i Alemanya, països significatius. Des de l'any 73, fixeu-vos que abans de la democràcia, com teníem l'atur? Molt baix. Normal. Després de la democràcia tenim un problema estructural tremendo. No he volgut espantar, però ja anem per aquí. Aquí m'he quedat el 2011. Sí, perquè esclar, aquesta gràfica deu anar creixent, deu anar pujant. Però el 25 estem ja pel 27. Però tampoc és qüestió aquí d'espantants, no? Que és astronòmic, clar. Espanya té un problema estructural tremendo. Per què? Perquè a les zones pobres d'Espanya no estem donant canyes per pescar, estem enviant peixos. El problema d'una economia subsidiada, no, diguéssim? Aquest és el problema. I a Madrid, mentre ells es van engreixant, tant se li se'n fot el que passi. No sé si... Potser parlem molt clar, però jo estic aquí com a membre de l'Assemblea de la Sectorial de Turistes. És el cas de dir. Anem a la següent. Ja estem acabant. Queden dos, també tenim poc temps. Això són els impostos que paguem els catalans. Que això ho sabem. És igual si a la Generalitat o a Espanya. Són els impostos que paguem els catalans.
Dades del 2007. 2007 no havia crisi, per això posem el 2007, perquè no ens diguin que estem manipulant les dades. El 2012 canvia una mica bastant això. El 10%, dic el 10% perquè el 2012, per exemple, això seria un 8, no? Pues deixeu que ajusti una mica. El 10% dels impostos que paguem els catalans van a la Generalitat. El 90% dels impostos que paguem els catalans van a Madrid. Què vol dir això? La Núria, que ens està estudiant polítiques, ens podrà explicar què vol dir això. Bueno, perquè entenc que els que tenen més gruix, diguéssim, societats, IVA i IRPF, els recapta directament la hisenda espanyola, no? I tot el que són... Bueno, que estan cedits un tant per cent, no? L'IVA, el IRPF i societats, però de capacitat legislativa sobre aquests impostos la Generalitat no en té. Aquest és el punt. Uh-huh. Recaptació, inspecció i legislació. Uh-huh. És el govern espanyol qui decideix si aquest impost ajuda a l'economia o no ajuda, que ara actualment, com que l'han pujat, no ajuda. Ells decideixen la influència en l'economia d'aquests impostos. Nosaltres no podem fer res. Nosaltres no tenim política econòmica. La té Madrid. I les pujades aquestes que han fet ara últimament no han revertit tampoc el finançament de la Generalitat, sinó que tot el demés que recapten s'ho queda l'Administració General de l'Estat. Igual, aquí hi ha l'altre tema de com després es reparteix, no? Per acords, el 50% de l'IVA i de l'IRPF va ja directament a la Generalitat. L'impost de societats ja és més complicat. Però això ja és el repartiment. Uh-huh. Aquí jo he volgut posar aquesta imatge perquè entenguem cada impost, qui el pot variar, qui pot fer política econòmica, qui pot legislar. Nosaltres només podem legislar en el 10%, ens barallem per l'impost de successions, que això és el 2007, però el 2012 ja estem... Sí, aquests són els únics que recapta la Generalitat, que es queden aquí, diguem-ne. I l'impost de successions, ens estem fotent de bufetades. Per aviam què fem a l'impost de successions, quan aquí el 90% ens el controla un altre i ens quedem tan tranquils. La modificació que pugui haver de l'impost de successions no reverteix excessivament en el pressupost de... No ens canvia la vida. Sí, perquè de vegades es parla molt de l'impost de successions com si això ens hagués de solucionar el problema econòmic de Catalunya. I estem veient que és un... És la frase aquesta que diuen la xocolata al loro. Si passem a la següent diapositiva, veiem aquests són els estatals i aquests són els de la Generalitat. Si veiem aquesta imatge, veiem que el blau és la majoria. Per tant, els impostos que paguem nosaltres és el govern de Madrid qui decideix el que es fa amb els nostres impostos, no és la Generalitat. Per tant, el que necessitem és la independència per poder decidir nosaltres què fem amb els nostres impostos. Veureu que això puja una mica perquè la Generalitat té impost de transmissions patrimonials, que això va pujar perquè és l'1% d'impost per les hipoteques, i les constitucions de societats, en la bombolla immobiliària va pujar, i tenim aquí l'impost, no, perdó, aquest és actes jurídics documentats, i després hi ha l'impost de transmissions patrimonials, que és quan vens una casa. O sigui, impost de transmissions patrimonials, impost d'actes jurídics documentats, que m'he fet un liu, és l'impost que va pujar durant la bombolla immobiliària. Per això no feu cas que això va pujar, perquè lo normal és aquest nivell. No sé si al final m'he explicat, que m'he confós una mica. Aquí, qui decideix el que es fa en els nostres diners és Madrid. I per això nosaltres... No tenim cap capacitat de gestió sobre aquests diners. Nosaltres hem... Recordeu el 43%? Uh-huh. Nosaltres, per poder decidir en el 100% dels nostres impostos, si no tenim la independència... No podem. No anem enlloc. Uh-huh. No anem enlloc. I ara... Passem a la següent, i jo crec que hem acabat l'explicació, em sembla que tenim poc temps per... Seu, Josep, seu. Bé, crec que els números reflecteixen molt la realitat, ja ho diuen que els números no enganyen, no? I per tant, vull dir, poden dir el que vulguin, però els números sí, són aquests. Ara que em dius això, els números no enganyen, vull fer èmfasi que tots són dades oficials. Aquí sota està posat la font, tot és Institut Nacional d'Estadística, tot és Eurostat, Ministeri, aquí no, jo no m'he inventat res. Sí, no són dades que s'hagi inventat la sectorial. Això ho fem economistes, i els economistes no ens inventem res, són persones sèries. Tot això que diuen, ja una mica anem acabant, però per tant tot aquest fantasma de la por que ens col·loquen al damunt, que no podrem pagar pensions, que no podrem pagar l'atur, que no podrem... Tot això sembla, encara que no sabem amb exactitud, amb realitat, què passarà amb un estat independent, però sí que evidentment les xifres canten i veiem que la situació
si alguna cosa ha de ser, és millor, no? A millor, és lo que, la idea bàsica que he explicat, decidir. Nosaltres no decidim què fem amb els nostres diners. Estem pagant una quota per uns serveis que no fem servir i perquè uns veïns disfrutin de la nostra quota. Sí, sí, perquè de vegades es gastin amb... I les condicions del club les decideixen ells. I no podem marxar del club. Ho decidiran ells si podem deixar el club. Uh-huh. És una cosa que un diu, però com pot ser això? Molt bé, doncs anem posant ja el punt final al programa, que crec que ha estat força interessant, i aquí amb les preguntes de la Núria, que ha anat posant el contrapunt amb aquestes gràfiques, que crec que explicaven molt bé, de manera clara, doncs quina és la situació. És un exemple del capital humà que tenim a Catalunya. Ui. Una estudiant. Ella... catalana. I tu, I si m'ho permets, jo també. Ja. Nosaltres ja som més grandets. Però va, sobretot ella. És, evidentment és tenim la... un capital humà jove que està creixent molt potent. Molt bé, doncs esperem això, esperem que el programa d'avui us hagi servit doncs, per poder conèixer millor doncs, tot, d'una banda, tots aquests termes econòmics, tota aquesta situació que de vegades ens sembla complexa i que en tot cas ens serveixi per reflexionar una mica sobre el futur econòmic d'una Catalunya independent. Llegia que fa poques setmanes en James McIntosh, expert en economia, publicava un estudi al Financial Times en què afirmava que una Catalunya independent serà més rica i fins i tot deia que difícilment seria expulsada de la Unió Europea, ja que la seva economia és de la mateixa mida que pot ser la de Grècia i una exclusió de Catalunya de la zona euro seria perjudicial per tota Europa. I en un sentit similar s'expressava també el Premi Nobel d'Economia de 1992, que defensava la viabilitat econòmica de la independència de Catalunya, tot dient que una Catalunya independent en cap cas seria un desastre econòmic, sinó tot el contrari. I crec que al costat d'aquestes dues prestigioses opinions, el que hem pogut veure avui doncs, ens ho ha acabat de demostrar. Moltes gràcies al Josep de la sectorial d'Economistes per la Independència i a la Núria Urriols per haver-nos acompanyat durant aquests minuts, i la setmana que ve un nou programa d'Avui una resposta on segurament podrem escoltar la veu dels joves, les seves inquietuds i opinions al voltant de la independència de Catalunya. Que passeu una bona setmana.